Aquest ha estat el repte 1, consistia doncs, de 3 LEDs RGB, aquí hi ha els pins, el primer LED, el segon LED, el tercer LED i el quart LED, 4 LEDs RGB, per tant 3 pins de cada un i un pulsador. El que fem és comptar cada cop que el patinador pitja el pulsador i amb això hem declarat diferents tipus de colors i anem seleccionant un color segons el que fa. En el Void Setup definim els pins, en acabat llegim el pulsador, si ha estat pitjat o no, i en el cas de que hagi estat pitjat, el que fem és en el Void Loop creem un while al qual comenci amb tots els pins apagats i finalment vagi segons el número del comptador en el qual les vegades que el patinador hagi pitjat, el que farà serà canviar el color, segons si és 2, si és 3, si és 4, si és 5 i hem declarat 5 colors.